Xavi Hernández en va tenir prou amb dues paraules per definir l'entrada de Sergio Ramos a Messi en el clàssic d'abans d'ahir. Es de una violencia extrema, la verdad. La violència va més enllà de la duresa i aquesta és una frontera que l'andalús ha creuat en més d'una ocasió al llarg de les 5 temporades i mitja que fa que juga al Real Madrid. Ramos ha ensenyat els tacs pràcticament a tothom i any rere any el seu historial va batent rècords. No té miraments a fer dures entrades per davant, per darrere o trepitjar el rival. El seu repertori és ampli i variat. Les imatges el delaten, les xifres també. Sergio Ramos ha jugat fins ara 175 partits amb el Real Madrid, més exactament 15.301 minuts. I veient les estadístiques, si segueix així, aviat farà semblar una germaneta de la caritat a un altre històric madridista habitual del joc brut, Fernando Hierro. El deixeble, és a dir, Ramos, ja ha atrapat el mestre en les vegades que els han expulsat vestint la samarreta del Real Madrid, ho han estat en 10 ocasions. Hierro va veure 138 grogues en els 439 partits que va jugar amb el Real Madrid per les 70 de Ramos. Això sí, el sevillà té el lamentable mèrit d'haver-ho aconseguit en només 175 partits. És a dir, que si a Hierro l'expulsaven cada 42 partits, a Ramos l'expulsen cada 17 i veu una groga cada 2 partits i mig. Amb només 24 anys, si no ho eviten els àrbitres, Ramos amenaça de batre tots els rècords de l'antiesportivitat.